El Club Mango disposava d'una llicència d'explotació de servei de bar i de menjar, però ni tan sols hi havia estris per cuinar. Per això haurà de romandre tancat durant 6 mesos i el propietari haurà de pagar 6.000 euros. Tot això després que agents de la Guàrdia Civil i de la policia local hi fessin una batuda i el tanquessin el passat divendres, quan hi havia unes 13 dones dins el club. I n'hi havia dues o tres que van a sortir amb les maletes, maletes de viatge normal, que per així que hi duen tots els seus les teves coses. L'Ajuntament diu, però, que encara queda marge per legalitzar el Club Mango i reprendre l'activitat. O hauran d'ajustar l'activitat a la llicència que tenen, o hauran d'en tot cas tramitar una llicència diferent per d'una activitat diferent. I entre els campaners, miscel·lània d'opinions. Si no hi havia permisos i no hi havia el que tocava, jo crec que és normal que se tanqui. Quan hi ha algú que no li agrada el negoci que posa, sempre tenen que dir això, o que hi ha droga, o que hi ha put. El Club Mango feia 15 anys que funcionava i havia canviat de propietari diverses vegades.